¿Por qué ha venido aquí a Colón? Pues para defender España. ¡Arriba España! Solamente quiero que haya 50ina, no separado. ¿Cómo dices? 50ina, nada más que quiero. Si no lo entiende, te respondo en italiano, después la traduces. Muchas fotos y lemas. A los indultos solamente se lo da a los toros. All right, thank you. Vimos banderas que aparentemente iban un paso más allá de la extrema derecha. No somos fascistas, somos españoles de bien. Oh, claro, claro. Que el gobierno español no indulte a los golpistas catalanes. Y pim pam, pim pam. Y que son los que verdaderamente quieren absorber el Reino de Valencia dentro de una gran Cataluña, un proyecto nazi, fuera de la Constitución y fuera de la historia. Cada hora fes 10 respiracions fondes. Yo tengo una idea para el rey, si no quiere firmar los indultos, y es que abdique. Si abdica, no tiene que firmar nada. Bueno, es que es lo que hay que hacer. César Muñoz, ¿ha habido foto de Colón? ¿César? Hola, César. ¿Hay alguien ahí? Pues no, me dicen que ya. ¿Sí? De verdad, de verdad. Sí, te preguntaba si había habido foto de Colón. Sí, sí, sí. ¿Me oyes? Sí. ¡Venga, mamá, mamá! Bueno, pues vamos a dejarlo. A tomar por rasca. ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! Y viva Casado, que me encanta porque soy de derechas. Caramba, no me digas. Somos de España. Y que nosotros, España, no van a desunirnos nadie. Tranquila, pues, ¿vale? Y luchar porque España no se rompa. ¿Y aquellos que no luchan por ello? Aquellos que no luchan por ello y que no les gusta España, que se vayan a una isla. Y cuando estén todos, le quitamos el tapón. Una solución win-win. ¡Quítate la máscara! ¡Vamos todos! ¡Quítatela! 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 Me acabo de manchar la mosca. Welcome to Jurassic Park. Butterfree, te elijo a ti. Butterfree, usa tornado. Vendrá, que vendrá, que vendrá. Olens, ara ha marxat. Oh, no! Ahà! No! Està aquí. Aquí està el cos del delicte. Koeman i els senyors dels culers. Sóc en Koeman, príncep de Wembley, defensor dels secrets del castell blaugrana. Aquest és en Gallineta, el meu millor amic. Uns poders fabulosos i secrets em van ser revelats el dia que vaig arborar la meva tulipa màgica i vaig dir: soc de l'escola holandesa, però jugarem amb defensa de 5. Koeman i el poder! Comunicar la meva dimissió. En Gallineta es va tornar un president de veritat i jo em vaig convertir en Koeman, l'home més poderós del Barça. Perquè ni Guardiola, Xavi, Nagelsmann, Flick, cap, va voler venir. Junts defensem el castell blaugrana de les forces malèfiques de Florentinato. Koeman! ¿Quiere decirnos qué clase de relación tenía con el señor Bass? Es un poeta que me ha dedicado unos poemas y si queréis le puedo leer. Claro. Dice para Sonsoles: solo quisiera abrir tus provocativas piernas para acceder al húmedo tesoro de tu vulva y absorber tu clítoris, penetrar en tu vagina con mi lengua rígida. Quiero hurgar y lamer, succionar hasta la misma vida ansiosa mi verga.
y luego, todavía mojado por la eyaculación, manosea lento tus senos como un pervertido hasta que tú misma vuelves a abrir tus piernas. Poco emotivo, ¿verdad, señorita? Lo he abierto por aquí. Creo que hemos terminado. Escenas retalladas del Hormiguero. Hoy ha venido a divertirse al Hormiguero el Zapataki. ¿Sabe usted qué es lo que quiero? ¿Alguien literalmente se va a jugar la vida? ¡Pilar Rubio! Ahora me he quedado un poquillo afónico. Quiero decir una cosa muy importante. Esto no lo hagáis en casa. Me vengo arriba. No me puedo ni despedir. Pero en cualquier caso, yo quiero que sepas que te quiero. Esto ha sido horrible. Y mañana en el Hormiguero, la cabra de la legión. ¡Arriba, España! Sigo siendo el jefe, hacerme caso. Pablo, acércate al atril. Vamos a probar. Joder, la coca. La coca, jo. Pobre coca. No te vean en Mallorca. ¿Qué es lo que pasa, hermano? Yo creo que te ha faltado un poquito de pensamiento. Porque fíjate lo que te voy a decir. Esa coca está muy buena. Pero le falta un poquito más de sustento. Mejor presentada, de otra manera. Jolín, es que me pones 20 gramos. Sigo insistiendo, es que hay que pulirte, ¿eh? Dicho esto, el aspirante que no continúa es... Pablo. Dies de fúria. Oli, Catalunya. Ja no tinc coronavirus i per celebrar-ho he vingut a l'entrega dels Premis de Ràdio Associació de Catalunya. I a més ho fan aquí, a l'auditori de la 11, i crec que té bastanta gràcia, no?, que uns premis de ràdio doncs es donin aquí, no sé. A mi m'ha fet gràcia. Sí. Saúl Gordillo, director de Catalunya Ràdio. Exacte. De moment. Sí, mai se sap. Catalunya Ràdio, al ser la ràdio pública de Catalunya, entenc que també està oberta a la ciutadania. Jo presentaré una proposta, jo. A mi m'agradaria fer els matins. El que no entens és que no ho has fet abans. Els matins, allò... No, els matins no t'ho recomano. Però ets molt influent. No, això era abans. Ara t'escolta més gent, però influeixes menys que abans. No ho entenc. Que la societat ha canviat. Quan la Rossell, pel que sigui, se'n vagi a fer una altra cosa, tu t'ho miraràs bé. Però és que la Rossell seguirà la propera temporada, Ja ho veurem, això. La societat canvia molt. Tu creus que jo, en un moment donat, podria tenir algun programa a TV3? Jo crec que tu podies tindre molts problemes en TV3. Problemes? No, programes, perdona. Jo tinc la intenció de fer-ho d'aquí un any. Tu encara hi seràs, a TV3? Ostres, tu... Perquè pensa que hi ha molta política amb tot això. Política n'hi ha a tot arreu, i en el paper de bàter i en l'elefante per a cagar més elegante. Sí, però hi ha gent que diu, no, és que el director de la ràdio és d'un partit i el de la tele és d'un altre partit. Llavors, tu sí, de quin partit ets? Sí, el director de la ràdio és de l'Osasuna Elx i el director de la tele és del Barça Hèrcules. TV3 ho és, independent políticament. Hi ha censura a TV3? I la censura hi ha tot arreu. Mira si som independents, que tots estan enfadats amb nosaltres. Vostè ha renunciat a la unilateralitat? Catalunya no pot renunciar mai a la unilateralitat. Tampoc ho fa Espanya. Espanya té un estat. Però ara hem decidit que primer ens asseurem en una taula. Ara els agrada la taula. L'hem acceptat i farem un vot de confiança. Què ha passat? Perquè abans no els agradava la taula i ara sí. Ha canviat alguna cosa a la taula? Algun florero? No, que quan arribes a un acord has de fer alguna concessió. Vols una poma, carinyo? Sí. No té el coronavirus ni res. Home! És real que aquest gos té un premi? Aquest gos té un premi i només li falta parlar. A veure si feu la parabòlica amb la descripció, que si no, no la puc llegir. Ei, apunteu això, no puc parar de suar. Sort que no ho veus. També t'ho dic. És el periodista que ha destapat tot el follon del Barça Gate. Tu creus que Josep Maria Bartomeu acabarà el trullo? Els periodistes hem d'explicar notícies i jutjar correspon a la justícia. Però hi ha molta merda allà, eh? N'hi ha, sí, sí. I les ganes de trincar a vegades també. Sí, però això no ho sé. No, presumptament, enhorabona, presumptament és el millor periodista esportiu de Catalunya. Bueno, n'hi ha molts. Això és allò de, no, és que el que vale, vale, i el que no, pa deportes. No, sí. A esports també hi ha bons periodistes. Sí, alguns. Un 1%. Quin premi us han donat? El de millor programa de ràdio. En general? Sí. Quan recolliu el premi, sí, podríem fer allò tan divertit que jo us dic una paraula, a veure si la podeu, la has podeu colar. Has de parlar amb la Neus perquè només parlava. Aquí està, aquí està el problema. La paraula te la puc dir una mica a l'orella. Sí, una mica a l'orella. Puta Espanya. No ho puc dir, això. Ja estava escrit. Ja estava escrit. Vite, però està tenxat. Està tenxat. El meu advocat, Jaume Alonso Cluevillas, m'ha recomanat que no digui aquestes coses en directe. Que no diguis què? Puta Espanya.
Generalitat fa arribar a Felip VI un bolígraf amb l'estelada perquè signi els indults. Joe Biden pregunta qui és la tal Susana Díaz de qui Pedro Sánchez no va deixar de parlar durant uns 40 segons que se li van fer eterns. Els experts alerten que la falta de turistes anglesos provocarà una superpoblació de paelles. Les paelles ja es consideren espècie invasora per l'absència del seu depredador natural. Coincideix amb un veí en un ascensor i quan arriben a la planta baixa ja han gravat un podcast. Ei, APMs, no us podeu perdre el nostre podcast. Puges o baixes? El podcast sobre meteorologia que estaves esperant. Posa'l. Uf, ja comença a fer calor, eh? Què, planta baixa? Sí, planta baixa. Vaig a fer uns encàrrecs. I acabem amb un avís de sanitat. La tercera dosi de la vacuna serà un petó a la boca de Pedro Sánchez. Aquí está mi Pokémon. ¡Adelante! ¿Qué Pokémon es ese? ¡Es Tauros! El Pokémon Toro Cabezazo. Es fuerte y destructivo. Carga salvajemente con cabezazos a lo que se ponga en su camino. ¡Ay, vámonos de aquí! ¡Hace con Tauros! ¡Hace con Tauros! ¡Pokémon! La verdad que el otro día pensé en algo que me voló la mente. ¿Por qué los kamikazes llevaban cascos? Ay, buena esa, ¿eh? Muchas gracias. ¿De qué tenía miedo los pelotudos? ¿Eh? ¿De chocar? Y es que ser kamikaze es como jugar la Champions con el Barcelona. Nada de lo que hagas va a impedir el desastre. Mierda de camiseta que sacamos para el año que viene. ¡Madrid! Ha llegado el momento más duro de muchos meses esperándolo. ¡Ay, pobrecito! Sergio. Haga lo que hagas el resto de tu vida, yo te voy a querer siempre. Ay, qué bonito, por favor. Sí que és veritat que a totes les generacions, tothom que hagi vist el Leo Messi, dirà, com aquest, vaja, incomparable. De verdad. Ganes de tornar-lo a veure. Molt bé, bravo. És molt important. A Brussel·les, quan agafes un taxi i et senten parlar català, diuen italiano, espanyol. Dic, no, espanyol no, català, Barcelona. I abans et deien Messi i ara et diuen Puigdemont. Soy Leo Messi. Perdoni. Perdó, sí, senyor Carrizosa, perquè em demana la paraula. Por una qüestió d'ordre, presidenta. Senyor Carrizosa, sap que no existeixen les qüestions d'ordre, només els articles del reglament. No, otra vez no. Digui'm, per quin article em demana la paraula? Por el 39. A l'article 39 no regula les qüestions d'ordre. A vegades al·lucino, amb alguns comentaris, perquè penso quina tergiversació de tot plegat, però escolta, és igual, suposo que totes les opinions són respectables, només faltaria. No, algunes no, són el càncer de l'independentisme. Que alguns van escriure articles sobre això, que busquin a Google el càncer de l'independentisme i vegin de qui és aquest article. No et posis nerviosa. Pilar, és que segons com sembla que ajusteixis, tranquil·litza't. Hòstia! I m'està bullint el telèfon perquè digui públicament que això que ha dit Sergi Sol sobre mi és d'un masclisme recalcitrant. Que em diguis que justejo en la televisió pública em sembla d'un mal gust i d'una xuleria de sentir-te impune, que ho sento molt, però no t'ho penso consentir mai més a la vida. I després de la pausa, l'Isma té una cita amb Andrea Levy. Et dono ara tres floretes, que es diu en català, piropos, per aviam quin em podria funcionar millor amb gent del PP. Quiero que sea mi gaviota. Tu sabes que les gaviotes són malíssimes. Com tinguis un entrepà, venen directe, te l'agafen i se'n van. Mira, això ho he experimentat. Heu pillat bé l'animal, llavors, per simbolitzar el partit. Ai!
le hemos traído el jamón. Sí, sí. Pero, chicos, me vais a perdonar que voy a dejar que Pilar, dándole las gracias por lo menos recibido. ¡Cuidado! ¡Que pondré mal! Me cago en la leche, casi me mato de verdad, ¿eh? ¿Qué has tropezado? Me he tropezado con el jamón. El reporterismo es una profesión de riesgo. La Guardia Urbana ha desalojado a casi 4.000 personas esta noche. Nos cierre, nos vamos a ir al parquecito este que he traído el altavoz y me voy a poner unas coreografías de la oreja de Van Gogh a cantarlas. ¡Es que me desorino! Los agentes lo están viendo y hacen acto de presencia para evitar que se produzcan los clásicos botellones en los campus tras el final de los exámenes. ¡Esto es un desmadre! Hola chicos, buenas tardes. ¿Sois estudiantes? Borrachos. Nosotras sin alcohol no podemos vivir. ¿Y tú qué has traído por aquí? Alcohol y un poco de porros y farlopa. Rabut, policía local, anem cap allà. Dintre d'Europa tenim un país que es diu Bielorússia. Tenen un sistema econòmic, social, que vella pels treballadors i les treballadores. Maravilloso. ¿Hay ton mantas en Bielorrússia? Perdona, que diu... ¿Hay imposición LGTBI en las escuelas en Bielorrússia, por ejemplo? Y es que se te provocan. Sí, que claro. Si només parla una persona i... No, te estoy preguntando. No, tu haces una pregunta tras otra, com un mongolito. Bah, no sé jo... Si no tens educació i en ta puta vida l'has tingut, este no és el meu problema. Abans hem preguntat a Twitter què és el pitjor que us ha dit el vostre fill. Aquestes són les respostes. Jo no sé què sortirà ara, eh? Perquè ho acabes de demanar i s'han penjat els tuits en directe. Exacte. Per tant, estem sense xarxa. Perillós. Ona Casals, mama, és veritat que dones petons a la polla al papa? No! Els nous sabors de Vichy Catalán, fruit, maduixa i pinya coco t'ofereixen aquest espai. Hola, sóc la Cristinini i la televisió és cultura. La televisió és cultura. Sí, crec que la televisió és cultura. Jo la televisió no la miro res. Visc a l'ordinador 24 hores. Vaya doble mecho. Jo sóc streamer. Ser streamer és fer directe 24 hores. És un treball que crema molt. Imagina't estar cada dia mínim 8 hores fent això. Quan descanso? Pues no sé, hija, pues cuando te mueras descansarás. Bien, desde el miércoles aquí jugando al Call of Duty. ¡Qué cuarentena! M'ha passat. S'ha acabat la cuarentena, el toque de queda. ¿Qué toque de queda? ¿Qué cuarentena? ¿Qué me estás contando? Mis aficiones son las series, los videojuegos, la PlayStation... Si al hijo el otro día no fui a recogerlo al colegio... ¡No! I ara ve prioritats, no? La teva vida, i jo crec que la teva família hauria d'estar sempre el primer. Fa un anyet o així, i jo dormia 3-4 horetes, perquè és que estava molt viciada a un videojoc, que es deia GTA, estava molt, molt viciada. M'anava a dormir com a les 12 o així del migdia, i m'aixecava a les 4 de la tarda, perquè havia de continuar fent feina. ¿Cómo estás? De guapa. Ah, uy, que no se puede decir eso ahora, ¿no? Te meten preso, ¿no? No saps com actuar a l'altra persona, o si li agrada o no, pues potser millor et calles. Cada vez que hay una chica en algún lado, pues mi polla en tu coño, no sé qué. Són 4 o 5 tontos, que és que són tontos, però és que ho són aquí als videojocs, fora, és que no els canviarem ara. Si l'únic que tens a criticar-me és que sóc una dona, pues estic fent la meva feina de puta mare, llavors. What color is your thong today? Respect women. Did you expect I was gonna be like blue? Oh my god. Estic completament d'acord. Però és una broma. Però als nois mai li pregunteu aquestes coses, saps? Si les contestes amb una burrada més gran, es queden com, hòstia, what? I ja no tornen. Joder, la tengo más grande que algunos de mis ex. Ens ha tocat aquest paper perquè les que vinguin després ho tinguin... Com que tinguin una miqueta més fàcil, ja em dono per satisfeta, perquè és molt dur. Què t'estimes més? Viure en un poble sense cobertura o només poder fer streams de Tetris? Fer streams del Tetris només. No puc viure sense internet. Potser que d'aquests anys busco jo el poble sense cobertura per anar a viure allà. Tinc per tu reptes de TikTok. El primer, el Bugs Bunny. El segon, fer 10 tocs amb un rotllo de paper d'avatar. Espero que te'n surtis, o no. Bugs Bunny. Lo máximo que me vas a ver en el suelo va a ser esto, ¿eh? Porque sé que me quieres pisar, pero no lo vas a conseguir. Me'l puc ficar aquí i fer trampa? Vigileu la càmera. Vale, bueno. Espera, puedo mejorarlo. No puedo, Bruno. Ja sabia que no podria, ho ha fet. Aposta. Cada dia estic en directe a Twitch, allà amb Cristinini. Veniu i disfruteu del directe. Let's go. Una pregunta més a Catalunya Ràdio.
Aviam, l'àrea Schengen és l'àrea que conformen els 26 països de la Unió Europea que han abolit les fronteres entre elles. Hasta aquí, sencillo, ningún problema. El passaport Covid serà un certificat totalment gratuït que facilitarà els viatges entre els països de l'àrea Schengen. ¿Qué diantres es eso? Quina àrea has dit? Schengen? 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 Que no t'entera. Parlava de l'àrea Schengen, la Candela. És un nou país. Espera, que ara ve a agafar l'atac. Un moment. Let's go. Alguna pregunta més a Catalunya Ràdio. And just a gigolo, and everywhere I go, people know the part I'm playing. Paid for every dance, selling its romance. Ooh. Andrea, t'he portat una rosa. Ah, mira, que bé. Potser és una mica socialista per tu. No, una rosa està fantàstic. Sí, és la meva primera cita amb una política. I que a sobre m'ha dit que tu havies deixat d'aconseguir entrevistes a TV3. Però bueno, tu t'has una mica madrilenitzat. I això està bé, perquè no ets així tan sectari com ets a TV3. Yo sigo pensando que TV3 es muchísimo más peligrosa que el KGB. ¿Dónde va a parar? Ahí. Vaig prendre el sol, perquè feia una torrada de calor. Sí, a Colón hi havia bastanta gent allà al sol, sí. Pensava que em deixaries potser tirat avui, perquè dic, igual ha conegut allà algú de la Fundació Francisco Franco. Ni por esas. Dels indults? Està la gent, sobretot el PP, com molt cabrejada, i el PP ha estat el partit que més l'ha indultat. Bueno, però hi ha casos i casos. Barrio Nuevo. No em sembla bé. Tampoc és l'hòstia. Que va, que escolta, jo no em prenc la decisió, ara. Andrea, estàs a prop de Podemos, jo crec, Andrea? Si Podemos ya no existeix. Me la trae floja, me la suda. El PP de Catalunya està... Has pensat tornar? Estic molt bé aquí, amb llibertat. No, és que ja m'ho feien passar malament. Home, jo crec que tenim possibilitat de créixer molt més. Home, sí, clar. El que és difícil és anar més cap avall. Bueno, bueno. Podria ser, mira Ciutadans, no? Et dono ara tres floretes, que es diuen en català, piropos, per aviam quin em podria funcionar millor amb gent del PP. Quiero que sea mi gaviota. Tu sabes que les gaviotes són malíssimes. Com tinguis un entrepà, venen directe, te l'agafen i se'n van. Mira, això ho he experimentat. Joder, heu pillat bé l'animal, llavors, per simbolitzar el partit. Seremos una pareja indivisible, como la unidad de España. Això és molt maco. Joder, nuestro amor será en B. En B de bonito. Una de les relacions difícils, eh? Estan en B, això. Un poco de pique, sí, sempre... Eh? Hoy has venido un poco feo, pero... Sí. Esto lo tenías que arreglar. ¡Toma! Andrea, anem a preparar el que podria ser la nostra boda. Vaig però molt ràpid, no? Molt ràpid. És que jo sé que la gent de dreta es casa molt ràpid, s'apunta a l'opus... Pues jo no seré de dreta, perquè a mi no m'ha ido tan bien. Aquí podríem contractar perquè ens fes una mica així els convidats. Aznar no ha d'organitzar la boda perquè surt malament. Bueno, el conec, però no parim convidar-lo. Jo prefereixo una boda íntima. A mi me da lo mismo. La música. Què preferiries? Taburete o a Pulp, per exemple? Pulp. Aviam què dius de Taburete. El seu fandom us vota tots, eh? Això és a TV3. No. Willy Bárcenas no està mirant aquest report. L'he conegut en persona i té molta idea de música i li agrada... Cantar, no? Això li ve de família, no? ¿Habéis pillado? Quedaria la nostra... La lluna de mel, has dit en català, també? Lluna de mel, sí, no? Quin podria ser el destí? Abu Dhabi? No, va massa calor i no és un estil de vida que m'agradi. Però ojo que l'Emèrit va triar Abu Dhabi per fer les seves coses. I és un fucker, vull dir que si hi ha alguna persona que sap el que... La lluna de mel està per això, Andrea. Hombre, no, però està perquè estigués amb mi, no para que me cambies por cualquier cosa allí, eh? No, Andrea. No voy a decir mucho más para no decir lo que no debo. Et tornen a contractar o no? Tu què voldries? Home, sí, sisplau, sisplau. El Vicenç Sánchez, no? Vicenç, jo crec que ho ha fet molt bé. És un bon xaval. I a mi m'agradaria tornar-lo a veure a la propera temporada. Andrea. És que el Pepe sempre creando empleo. Jo crec que aquesta relació pot ser bona per Catalunya, Andrea. Aconseguirem allà que els indepes no vagin per l'avió unilateral. És que no pots evitar-ho, Andrea, eh? Esteu obsessionats una mica, també, eh? Deixa'm que aprofiti una vegada que tinc un micro aquí de TV3. Però això tallarem, Andrea. Això sortirà el que jo vulgui. Esto es la libertad. La que cortes. Home, però vosaltres sabeu de retallades, també, el PP. Vull dir, aquí tallem tots. Aquí tenim el salt d'alçada. Fixa-t'hi bé. La podríem saltar amb peus junts. M'atreveixo a intentar un peu junts, vale? Vamos allá, ¿no? Un, dos, tres, i salta. Ho fas molt bé, eh? Vols provar-ho? Jo crec que això no té cap complicació, 77 centímetres. No diguis no té cap complicació fins que no hagi saltat. Tu puedes. Faré el que pugui. Vale.
D'acord. Mal, mal, mal. Verdadera mal. No, una mà. Aquí, aquí. Queda clar? Sí? Que pilli, no? Todo se ha remenado bé, oh? Qué cachondos son. 3, 2, 1, tiempo. Tetas. Mamas. Unas mamas muy grandes. Sinónimo. Mamellas. ¡Uy! Fino. Pechos. Fino. Pechitos. Ni una vol dir ni una. Correcte. En quina llengua emet principalment el canal Al Jazeera? Al Jazeera, en valencià. No, en àrab. De llorar. De llorar, de llorar. Así que empezamos a jugar contigo con el primer panel, que dice días que molan. Tiramos. Vamos a pasarlo. No. Pua, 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 pua. Venga, Belén, te toca a ti. Vamos. Ánimos. Otro pierde turno. Joróbate. Chema. Esa, mira. 150. La N de nada. Menos mal, si no hubiera sido un empiece apoteósico. Bueno, la verdad es que ha sido un empiece apoteósico. Duérmete, acuéstate y descansa. Mañana, cuando te levantes por la mañana, será un buen día para ti. La traca. I comencem la traca. En tercer lloc, el xiringuito domina l'art de les pauses dramàtiques. Yo creo que Sergio Ramos tiene una oferta de un equipo español de primera división. ¿Qué dius, Ale? Y ese club es el Sevilla. També m'he quedat de piedra, eh? Això és una presa de pèl com un piano que hauria de fer caure la cara a tots els periodistes i jo el primer. En segon lloc, Letizia Sabaté ens porta la vacuna contra la Covid. Habla el comandante PCR. Preparados para el despegue con la Leti. Señor, ten piedad. Todo meneando el pechito y batiendo la cadera. ¡Sexy! Yo soy la doctora amor. Prefiero con aguja larga y gorda que la banana aquí que entra mejor. Méteme la inyección, banana Kiki. Méteme la inyección. Perdón. Méteme la pum pum, méteme la ay. Méteme la pum pum, méteme la ay. Méteme la pum pum, méteme la ay. Méteme la inyección, banana Kiki. Méteme la inyección. A la madrileña. Métemela ya. Yo estoy curadito. De puta madre. Ay. Comandante PCR aterrizando. 3, 2, 1. Final feliz. No, Kiki. M'ha quedat de pasta de moniato. I en el número 1, un regal molt emocionant. Bueno, chicos, estamos aquí. Acabo de recoger a María. Hoy ha sido su último examen de la SELE. Bien, me alegro. Los exámenes de la SELE le ha ido súper bien. Estoy súper orgullosa de mi niña. Estoy súper feliz, estoy súper feliz. Así que le he pedido el móvil porque dentro del móvil le acabo de enviar un mensaje que le he dicho que, por favor, no podía verlo. Una cosa misteriosísima. Así que quiero que abras ahora el mensaje y veas una foto de un regalo que te voy a hacer. Es como un misterio, eso. Algo que te gustaba mucho. ¿Qué? ¿Lo quieres?
¿Qué será? ¿Qué será? ¡Que no es para tanto! Enséñalo, va. Agarraos el asiento. ¿Qué te voy a comprar? Es que le hacía mucha ilu. ¿Qué? Su primer Louis V. Andrea, ¿tindries una segona cita amb l'Isma? Sí, quiero. ¿En serio? Andrea, es que yo tengo un compromiso ya. Amb la pluralitat. ¿Nos vamos conociendo? Venga, no, vamos. Pues nos vamos de brazo. Que es muy bonica, Andrea. Ostras, la nueva tornada TV3 así brillante. Esto es estupendo. En quina llengua emet principalment el canal Al Jazeera? En valencià.